Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. l'Enric Bujó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 en punt de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Decime que se siente. Aquest cap de setmana no hi ha hagut Lliga de Clubs a primera divisió i sempre són dies que costen una mica de passar, però nosaltres no fallem amb la nostra cita i un dilluns més venim a dir-vos el que heu de pensar. Lamine Yamal ha quedat tocat del primer partit de la selecció espanyola i ja està a Barcelona, gràcies a Déu. Us prometo que no sé gens què s'està jugant aquests dies amb les seleccions, però sí que sé que seguim líders de la primera divisió espanyola i que avui ens visita una persona catalano-italiana, el típic tio que et roba la nòvia als estius. Molts heu sigut els que portàveu temps demanant que ens vingués a visitar i, per tant, si la cosa no va bé, és culpa vostra. Dijous que ve, apunteu, obriu calendari. Magí, obre calendari. Dijous que ve, dijous que ve, dia 24, tornem al Teatre de Barcelona i les entrades, i les entrades ja les teniu disponibles a la nostra Dijous que ve, què vol dir? web de la setmana que ve. Ah! Sí, normalment quan es diu... Si no dius aquest dijous. Clar. Quan et refereixes a aquesta setmana dius aquest dijous. Ho he dit bé, ho he dit bé. Molt bé, Andreu, de moment estàs molt bé, tio. La nostra web, recordeu que és web.lasotana.cat. Avui m'acompanyen les tres persones de sempre que, com sempre, posaran la seva pinzellada en forma de tallar el convidat. Comencem, però abans rebem, com es mereix, el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Sotaneres i sotaneros, avui 14 d'octubre celebrem que ve al programa el primer futbolista de la temporada. El 23 de setembre va venir el Rubén Miño, ja ho sé, però Rubén Miño és un porter i un porter no és un futbolista. És correcte. De la mateixa manera que en una discoteca els cambrers no estan de festa, en un tren el revisor no és un passatger o Mohamed Atta en aquell vol d'American Airlines no era el pilot. Un futbolista juga la pilota amb els peus juntament amb 9 companys i la intenció compartida de ficar la pilota dins una porteria. I a això, encara que sembla increïble, és el que es dediquen professionalment algunes persones escollides gràcies a combinacions molt variables de talent, esforç i sort. A vegades hi ha més esforç que talent i sort, com en el cas de, per exemple, el Puyol, i a vegades destaca molt més el talent que les altres coses, com sospito que era el cas del nostre convidat d'avui. Una professió molt ben pagada, la de futbolista, o potser no tant, si tens en compte que la majoria d'ells, excepte les estrelles, entre els 30 i els 35 anys ja deixen de jugar i s'enfronten a 30 anys més de vida laboral i ni massa puta idea de res en general. Doncs bé, avui, sotaneres i sotaneros, ens acompanya un home que ha estat futbolista, i no un futbolista qualsevol. En cap cas. Un futbolista amb majúscules que forma part de la selecta llista dels 1.000 i pico afortunats que han tingut la sort de vestir la samarreta del primer equip masculí del Barça en partit oficial. Barceloní amb passaport italià, es va formar a l'Espanyol i a l'Adam, d'allà va anar a l'Alavés i després va venir cedit al Barça un parell de temporades on va compartir vestidor ni més ni menys que amb Ronaldinho, Eto'o, Deco, Xavi, Iniesta i aquell primer Messi que semblava encara més autista. Nosaltres el vam conèixer a ell d'extrem, d'extrema esquerra, però la seva intel·ligència tècnico-tàctica li ha permès adaptar-se a tota mena de futbols, des del basc a l'anglès, passant pel xipriota, l'indi o l'italià, jugant a totes les posicions del mig del camp, en una carrera futbolísticament, jo diria que accidentada, però antropològicament molt interessant, que es va haver d'acabar de cop quan fa 5 anys li van trobar un tema a la patata. Un tema que, per cert, encara li va permetre, durant uns anys, fer una de les coses més guarres que pot fer un exfutbolista professional, que és apuntar-se a una lliga amateur de gordos, en aquest cas, la Lliga de Mitjans, i dedicar-se a abusar del personal sense cap mena de vergonya. Andrea Orlandi, benvingut a La Sotana. No et posis nerviós, que aquí no tenim desfibriladors. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit.
Andreu Orlandi, bona nit. Orlandi! Què tal, com Què? esteu? Molt bé, eh? Bé, molt bé. Bona mamada? Sí, ha començat agressiu, però després... Bueno, sí, ha a anat- tu t'agrada, És com potser lligar. t'agrada al revés, a tu. Començar suau i acabar agressiu. Depèn. Ara de la fas nit. el típic Orlandi. Magí Garcia, bona nit. Bona nit. Què tal? Bé. Estàs bé? Bueno, resposta optimista. Sí, venim de veure Anthony Jeselnik, d'explicar unes bromes. Home, i l'altre dia vas estrenar el teu nou espectacle de comèdia entre grans aplausos, vítores i crits de torero, Si torero. tots van així, m'adonen un cant als dients. Va anar molt bé, molt bé. Joel Díaz, bona nit. Sí, Estàs bona bé? nit, bona nit. Estàs bé? Sí. Millor que la setmana passada? Millor. Si ho dius per allò, va baixar, em sembla, el Molt suflé. bé. Manel Vidal, bona nit. Què tal? Bona nit. Ens han portat cerveses, el nostre patrocinador? Sí. Ho podeu donar una, però sisplau? igual ho podem comentar fora d'antena. Vale, Perfecte. porten. Escolta'm, fem una pregunta sempre a tots la gent que ve, és relació amb la cocaïna, que tu tens o has tingut. Cap relació amb la cocaïna. I amb les drogues en general. O sigui, no... Però ni de vista a altra gent que allò diguis, mira. He vist altra gent, he vist els defectes amb altra gent, i relació amb les drogues, cap Zero. ni una. L'única cosa que he provat a la meva vida és l'esnús, que saps el... Ah, sí, Hòstia. el saquet aquell que et fiques aquí a les dents. Que se'l ficaven els... És El un tabac tabac aquell. que et poses aquí a les Ah, orelles. sí, hòstia. S'ho foten els noruecs, a sacos. Sí, No, i els no ho va anglesos, donar, els això. anglesos. I els anglesos. Sí, els meus companys els veia molt relaxats i estaven Sí, per s'està- temporada i vas dir, pues, Dame uno. Dame uno, que el provaré. I I què els tal? primers 5 minuts van ser molt especials. O sigui, va ser... va ser una bona experiència i al 6è minut ja vaig començar a vomitar Ja, sense no, parar. no. Ah, sí, eh? Sí, Ets un pupes, Orlandi, tio. Sí, la veritat és que sí. Mare No meva. passa Una res. bona manera d'escriure'm. Estàs viu i cal ficar-ho en... Vull dir, no? Cal valorar-ho. Valorar-ho, sí. O sigui, el Joel ha comentat que fa 5 anys vas haver de deixar la pràctica del futbol professional per un tema al cor, però és que fa uns mesos, vull dir, no sé si això ho sap la gent o... Bueno, fa 6 mesos vaig tenir una aturada cardíaca jugant a tenis i em vaig desplomar i vaig estar mort pràcticament 15 minuts. Hòstia puta. O sigui, la fitxa mèdica posa ressuscitat. O sigui, estic En ressuscitat. sèrio? Ets el Messias. Aquest concepte existeix en medicina? Fica ressuscitat? Sí, I ja crec que hi ha un metge flipat, perquè aquí normalment posen reanimado i... No, ja però si estàs Si ha clínicament mort i ressuscitat. després Ja, tornes... Sí, clar. I vas veure túnel, tota la... No vaig veure res. M'ho han preguntat, Clar, a més, ell o sigui, tu en el teu túnel aquest que suposem que veiem abans de morir-nos, té golazos. O sigui, jo és com, bueno, doncs però ara meus em diu no. aquesta factura... Teus no, eh? Clar, tu què tindries, veure Manel? res, Tu ja. tindries uns tuits increïbles. que Molt bons t'anirien tuits, passant com- sí. No vas veure res, dius? No, res. I m'ho van preguntar, perquè ara hi ha un estudi, la CCM és aquesta, Dels que- experiències cercanes a la muerte, Sí. que es veu que la gent doncs, viu Jo ho coses, hagués no veu inventat, tio. coses. Per fotre la ciència, com... Clar. Sí, però no, tio, no es pot fer això. Pues sí, hi ha un tio esperant al final... Ai, no ho sé, Però tio. jo sé. Jo crec que al final hi ha un funcionari. I comences omplint papers. Papers, O sigui, tu mors i el primer que has de fer és... Probablement no es va morir perquè estava esmorzant. El funcionari... No, perquè ja estan morts. Els funcionaris estan clínicament... Tots, eh? I ara estan en un limbo. Ara portes un aparato, no? Sí, un desfibrilador aquí, al Que és el costat, que et permet anar tranquil per la vida sense... Bueno, sí, si funciona, sí. Esperem Vale. que T'ha funcioni, canviat sí. com la teva actitud davant de la vida, això d'hem d'aprofitar Carpe Diem? T'has fet algun petit tatuatge? Encara no m'he fet cap tatuatge, però sí que m'ha canviat. T'ha canviat una mica Sí, la perquè tinc perspectiva. 2 nenes, tinc 2 filles, una dona i... Hòstia, sí. Clar, la putada de ser una persona sana és que quan et passa això no pots dir, vale, he de fer un canvi de vida. No, clar. Tu ja estaves bé. Vull dir, tu... Bueno, clar. O sigui, no... Portaves hàbits saludables. Sí, sempre, sí. Sense fer gaire... O sigui, després del futbol, perquè vaig parar pel cor, no feia gaire cosa, però jugava a tenis, però tampoc no m'esforçava gaire. I a la Els Lliga meus de rivals Mitjans- no eren, i a la no eren Lliga de joves. Tampoc ets un tio que jugui molt al límit a les coses, no? No, he sigut molt tranquil sempre, sí. També a la meva carrera, potser per això m'ha anat així. Ara en parlarem de la teva carrera, però... Mira, fa cosa d'un any, el 2023, vas dir que eres pro-Xavi, que t'agradava molt, i vas afegir, que això m'ha impactat molt, que veies una mentalitat guanyadora que feia temps que no observaves. Sí? Sí. O sigui, tu fa un any veies una mentalitat guanyadora a l'equip. I jo era analista, Sí, sí, És és exactament el que vas dir. La cosa que ha envellit pitjor en un any, superant el teu cor. Que cabron. No, però de veritat que ho pensava, sí. Sí, ho pensava, perquè l'equip reaccionava, partits on començava l'equip perdent sempre tenia És veritat. predisposició per Però si recuperar tu el resultat, i això enfilat. amb un equip que està mort, que no creu en l'entrenador, no passa. És que depèn de quan ho digués, té més sentit o té menys No, sentit. fa un any.
I nosaltres ens vam fer una mica de palla, també amb Sobretot Xavi. Jo, sobretot. Mai va ser l'actitud el problema de l'equip de Xavi, no? Home, Mai va ser No, l'actitud, jo crec. no era un equip Jo crec que displis. era que Si no no- sabies si no ben pres- bé a què estava jugant si no aquell pressionava equip. aquell equip. No, sí que pressionava, però ningú sabia... Pressionava desordenat. Clar, exacte. Ningú sabia quan s'havia de pressionar, qui havia de pressionar qui. Jo crec que Xavi és bon entrenador. Quan va agafar l'equip era un desastre. Sí. La situació era dramàtica, ho va millorar molt. El que passa que ell volia tenir tot molt controlat, millorar el joc, o sigui, tornar a fer jugar al Barça com jugava el seu Barça. Sí. I això ja era molt complicat. Ni tenia els Això t'ho va jugadors per dir fer-ho. Marc Maiola, tu, que tu li vas preguntar a què creus que vol jugar Xavi, Sí. i ell va dir Xavi vol jugar el mateix que el feia jugar ell Guardiola o Rijkaard. Tu creus que l'error de Xavi va ser voler anar massa ràpid? No sé, potser va guanyar massa ràpid. Va guanyar una Lliga, una Supercopa, Clar. jugant, I crec que va ser després- el millor futbol en molts anys. No se li aguantava el discurs d'estem en construcció perquè ja havia guanyat la Lliga i la Clar, Supercopa. exacte. No? I Suposo. després, allò de balones a Dembélé, que va ser la tàctica durant mitja temporada, tampoc em semblava a mi tan guardiolista, vull dir, perquè era una cosa, una manera d'atacar molt poc elaborada i bastant simple. Sí. Vull dir, realment no li veia jo... O sigui, entenc que ell volgués jugar com ell recordava que jugava, però ni de puta conya si apropava fins i tot en el plantejament, diria jo, eh? Bueno, Però tu en saps molt més. no sé si en sé més, però... Sí. Ja t'ho dic ara. Sense que parlis, ja Sí, sé. però sí que veia coses positives, jo. La intenció de jugar amb els interiors com jugaven, crec que ell... Clar, és que ell ha sigut el millor jugador de la història del la futbol seva espanyol, posició. a la seva posició. Sí. Llavors veia coses que ell no les tolerava, per exemple. Llavors volia canviar, o potser estava massa a sobre Què vols dir? de molts detalls. Que els jugadors no feien el que ell sabia fer, com siguéssim. Clar, i tu com jugador, hòstia, tens un entrenador d'aquest nivell i a vegades et pots sentir una mica, no sé... Impressionat No o- sé si és la paraula, no? Però Que no sé. aquests jugadors que han sigut tan llegenda, que sempre ho comentem, van molt bé com en vestidors superconsagrats, doncs jo què sé, Cristiano Ronaldo li pot mirar la cara a Zidane. Però igual, no sé, potser en equips més joves o més en construcció els impressiona més i els Clar, quarta més. no els hi vols organitzats. fallar, vols fer les coses que et demanen. Hòstia, és que Xavi era molt bo. Molt, bo, i així. molt. Però t'has decepcionat amb el Xavi entrenador com va acabar tot? No, em va saber greu per com va sortir, però tu no estic més- decepcionat. No, eh? No, amb ell no, jo crec que no ho va fer malament. Si haguessis de triar Xavi o Iniesta, ja sé que és una pregunta molt... D'entrenador? No. Ping-pong amb... Has dit Andreu entrenador o- No, de Home, jugador. d'entrenador, Ha dit Xavi el millor espanyol. Sí, però bueno, sí, Crec que m'havia ja ho- oblidat de... Ah, sí? Home, jo ho tinc claríssim, Jo em que quedo Xavi. amb Xavi. Jo amb Xavi. Sí, Agradant-me molt Iniesta. A Espanya es queda podia amb fer més Iniesta. coses, Sí, no? clar. Que es queden a mi. Bueno, és que això, el papa o la mama, és difícil, eh? Bueno, això només és difícil en alguns casos. Jo crec que em quedaria La amb pregunta del Iniesta. papa o la mama normalment està claríssima. No? Tu et quedaries amb Iniesta? Bueno, depèn. Si el teu pare és Woody Allen, doncs no semblava i es va quedar... Vale, es va quedar. I la mama ets tu. O sigui, em quedo amb Iniesta perquè és el que diu ell. Iniesta sabia fer més coses, o sigui, sabia que fer més o menys el que feia Xavi, ho podia fer, i a part No, podia... discrepo. Xavi feia una cosa que potser Iniesta ho hagués sabut fer, però no ho va fer mai, que és tocar 100 pilotes per partit. I Iniesta a vegades en perquè ja tocava només hi pot haver 40. un tio que toqui les 100 pilotes Doncs Xavi va excel·lir en això, que és el seu prime, que és Eren llarguíssim. molt diferents. Xavi ordenava l'equip i Iniesta desordenava el rival. Jo crec que Xavi era Sí, més però això important era i un Iniesta tema- més. Xavi era líder també. Sí, al això sí. vestidor, sí. Iniesta és líder, no. No. Xavi era líder líder, al no? camp, Iniesta, però sí, Xavi al vestidor. Xavi al vestidor era líder. Iniesta és la prova que tu pots cuidar-te i ser un atleta i tenir molt pitjor aspecte que una persona que no s'està cuidant. té Perquè el sembla teu més gran que jo. Té el teu Iniesta. aspecte, eh? És molt difícil, eh? És que té el teu aspecte... A veure, és que us porteu... De quin any ets tu? Bueno... Del 83. Ell és del Jo crec- 84. Sí? Sí. No, però ell està pitjor, no? No, Magí. No està pitjor que jo? Sí. Amb què? En cap De què? L'aspecte sembla més gran. No. Si ens veus un al costat de l'altre... Sí. No, jo És penso que està que més ets blanc, tu i més està gran. més blanc sempre resta molt. Jo no ho sé. Ara estem parlant en sèrio o no? Sí. No, tio, tu sembles més gran que l'Iniesta. tio. Vull dir, perdona'm, he preguntat, No has estem vist parlant en Iniesta, sèrio? últimament. Sí, home, El vaig si ha veure sortit l'altre a dia a totes la les roda de teles. premsa, tio. Si ha sortit, no passa res. I si em trec és les veritat, ulleres? Tu tens molt bona pell. Tu tens molt bona pell, Si em poso Magí, botox. perquè tens molt bona pell. I l'Iniesta Les també... patas de gallo. És perquè... No en tens Sí quasi. que té bona pell. Va, Té molt bona pell, Va, el- acabi amb l'Andreu sempre li he Blanco dit. Per parlar de la pell. Sempre Va, m'ho va, ha Parlant dit. de la pell de Tu Messi. també tens molt bona pell. Gràcies. I pell. I pell i pena, eh? Vale, ets nascut a Barcelona, Sí. pares italians, format a les categories inferiors de l'Alavés i a l'Adam i No, a l'Espanyol. jo diria de Espanyol. l'Espanyol. Espanyol. Dam, a la vez. Per què vas a l'Alavés? És que és un recorregut pràcticament que no ha fet ningú més. És que no Espanyol sé, Dam què és a la això? vez. Espanyol. Barça.
Bueno, A Espanyol... l'Alavés de Peterman. Sí, però l'Espanyol em van fer fora, perquè era petitó i em van dir fora, no vales. Amb quina edat, això? Amb 13-14 anys. No havies fet l'estirada? No, Vale. la vaig fer tard. Vaig anar a l'Adam, i la veritat que vaig estar prou bé, i el recorregut normal de l'Adam és 3 anys de juvenil i anar al Barça C. Ah, sí? Ah, Això és el recorregut de... Si eres dels Clar, bons. perquè l'Adam no té primer No té equip. No té primer equip. Llavors jo vaig decidir el segon any anar-me'n a l'Alavés pensant que era més fàcil arribar a ser professional a l'Alavés que al Barça, i jo crec que ho vaig fer bé. Crida perquè- molt, lo dels filials. No, lo dels filials en els joves els hi crida molt com per poder... Sí, perquè jo estar veia molt que a el primer prop. equip de l'Alavés era més senzill fàcil. arribar que el primer equip que Però com que et al ve Barça. fitxar a l'Alavés? Vull dir, ja... Mira, aquell any van començar a tenir un scout de Catalunya, em van veure jugar amb la selecció catalana, un partit, i res, em van dir si volia anar a Vitoria, a veure Vitoria, vaig anar i se puede firmar, és la pregunta que vaig fer, em van dir que sí. Em van oferir 2 anys i vaig firmar. Sí, En aquell moment, encantar. quina edat tens quan te'n vas a 17 anys. a Vitoria? I en aquell moment jugaves d'extrema esquerra? Extrem o número 10? O número 10? Balones al 10. Sí. Balones al 10, Sí. Maco Vitoria. Molt maco. Molta pedra. És una ciutat de dretes, increïble. Sí. Una ciutat conservadora, Bueno, jo quan vaig arribar, sí, l'alcalde era del PP, crec. Sí, ho ha sigut molt bé. Per ser el País Basc... Era com el feudo. Sí, però Ara em és sembla que ja maco. no. I aquell Alavés és en Peterman, tu el No, coneixes... a l'Alavés que jo arribo no era de Peterman, i llavors jo vaig passar del juvenil segon equip, primer equip, no vaig arribar a debutar, l'equip baixa a segona divisió, i el segon any debuto a segona divisió, i no pugem, i ja arriba Peterman. Això quin any és, perdona? Soc molt dolent amb els anys, 2004 potser. I llavors... Això no és l'Alavés que perd la final de la UEFA ja És passat? el posterior, diguem-ne. Vale. L'any que jo firmo, l'Alavés jugava a UEFA. Vale, hi havia Javi Moreno que se n'ha anat al Milan, Javi Moreno se no? n'havia anat, jugava Jordi Cruyff. Jordi Cruyff. Hòstia, Del Figeli, Figeli. president del Girona. Sí. Contra? Cosmin Contra no, ell estava al Milan, jo crec. José Mari, tampoc. Òscar Telles, no sé si te'n recordes, un central que estava molt boig. Perfectament. Sí. No. Oscar Trejo. Bueno, Ivan llavors, Alonso era aquest equip. el Barça B demana la teva sessió, que és... Vull dir que... El Tot Barça ho fa B- raro, tio. Ja, és una... El Barça B demana la teva sessió Sí. del És una carrera- filial és de una la- carrera- Dic una cosa, Sí. no hauria És una passat. carrera com la que et surt allà aleatòria del FIFA. Sí, Sí. random. El Barça B buscava un interior esquerre Vale. i jo jugava amb el Lluís Carreras, Ah? era el meu company el Lluís Carreras, que jo sempre li dic, Lluís, jo totes les nits t'ho agraeixo, perquè va parlar amb el Quique Costas, que era entrenador del B, i li va parlar de mi. Li van enviar un vídeo, un S'enviaven VHS, vídeos. l'únic partit bo que vaig fer l'any anterior, i van dir, vinga, per aquí. I va ser l'únic fitxatge d'aquell Barça B, sí. Tu vas creure que et volia el Barça o vas dir, va, sí, home? Bueno, quan m'ho va dir el Lluís ja sí, ja m'ho vaig creure, sí. I el Barça va jugar d'interior. D'extrem, d'extrem esquerre, sí, em van fitxar d'extrem. No vaig començar gaire bé, la veritat, quan No? vaig arribar, no. Allà, amb qui comparties allà, vestidor, en aquell primer any, Primer any Jordi Gómez, que està Ei. aquí amb mi. Està aquí? Sí. Joan Verdú, Hòstia, Cito Riera. qualitat, Cito Joan Riera. Verdú era molt bo, boníssim. Cito Riera. Cristian Em dius Hidalgo. em dius que corre motos de 2,5? Ja, Cito Riera? Cito Riera, qui més? Cristian Hidalgo, l'extrem dret. El Castanyer. Sí. Qui més hi havia? Dani Fernández, un lateral dret molt bo. Ara ja t'estàs inventant. No. Ara ja Dani Fernández és un nom... Dani Fernández és... Dani Fernández. És Fermín López, és com... Però, Sí, aquell primer any, sí. perquè la gent entengui quin tipus de jugador eres, o sigui, les teves qualitats quines eren? No, per entendre-ho bé tot, sisplau. Deien que era tècnic, no? Eres tècnic. Tenia una bona esquerra i centrava bé. Tenia bona centrada. Però ràpid no recordo. no I era per això... Era un lent ràpid. Sí, Què però... vol dir un ràpid? Sí, no era molt lent ni podies dir que era ràpid. Vale. Sí, no tenia gaire regat. Per jugar d'extrem no era la millor posició. Clar, no tenia regat. Era fals extrem, no? Anaves cap a dins, tu. Sí, ho posaves intentava. les faltes laterals molt bé. Ho intentava. Els corners i les faltes, bé. Vale. I el que seria esfuerzo defensivo? Bueno, vaig millorar amb els anys, però... Una cosa que us fa molta vergonya als futbolistes pel que he anat veient, però que a la gent li serveix, per la xavalada que ens escolta, amb quin jugador et compararies tu? No, entén-me. O sigui, pot ser boníssim. Com a estil. Encara que sigui molt més bo que tu, és igual, però perquè la gent es faci una idea. André Gómez. André Gómez. No, André més Gómez. No ràpid. t'enfadis, una mica No, més no ràpid. m'enfado, no. És un tros de jugador. Era bo. No, l'Ivan Martín, del Girona, per exemple. Mira, Hòstia, doncs molt bé. Pues és molt bo, aquest noi. Molt bo. Ja, ho sento, Ivan. Sí. No. S'està veient el programa. No crec. Ivan Martín, molt bo. És molt bo. Sí. Molt bo. Aquest jugador, sí. També vas compartir, que és que he estat mirant una mica, amb Jeffren, vas
Hombre. compartir, amb Boyan, que devia tenir 3 anys. Ja fent el primer jugador de trans de Clar, és que jo l'història del jugava... Jo jugava d'extrem amb Bojan de davanter centre, clar. Haig de saludar a un tall que sortirà a Twitter d'aquí poc. O sigui, tu, Boyan, llavors hi ha Víctor Vázquez, també. Sí, boníssim, que aquest diuen també. que és el bo, o sigui, que era més bo que Messi. De la quinta del crec que- Podem ja desmitificar aquesta cosa. Bueno, millor que Messi no hi ha ningú, però era molt bo. És molt, no sé, bueno, s'ha retirat, no? Jo Estava crec que s'ha el retirat. Bruja... Te lo miro. Va jugar a El Mèxic. Bruges, fa molts anys que hi era el Bruges, eh? Però Boníssim, aquí boníssim. va- Víctor, molta classe. Molta classe, eh? Sí. Molt bo. Llavors, Marc Rosas, Marc Rosas, sí. Hòstia. vas jugar amb Marc Rosas i Giovanni Dos Santos. És Sí. que vull, Home, bon equip, eh? Vull tocar molts temes aquí. I van baixar amb aquesta gent? Sí. Vau Van baixar baixar? amb tots Què va aquests. passar? Us tocava els collons tot el dia. No sé. Ells, tu no. No érem equip. Ah, Érem molt molta bons individualitat. individualment, però... Ja. I quan el club ens volia... Jo què sé, jo esperava que algun dia jo què sé, castigar-nos a córrer o a... No, el càstig era fer una trobada i... L'únic dia que ens van dir Llegir. avui zapatilles, diuen, faran córrer. I vam Víctor surt- Vázquez. un moment. que és molt bona Oi, zapatilles? Vam sortir de la ciutat esportiva dient, bueno, anirem a córrer i vam anar a un restaurant a fer una esmorzada. Venga, chavales, que se puede. Sí, sí. Faltava Llavors era- Faltava disciplina. Oi, Jo crec que sí, zapatilles. jo crec que sí. Vale. Sí. Faltava disciplina en general una mica Però no, al Barça. ningú va fer res Ja. fora de... Per on se sortia aquella època? Hòstia, jo el primer any va sortir molt. Bikini, no? No anava a bikini? A bikini els dimecres. Els dimecres... Explica. Ronaldinho, no? Ronaldinho anava allà. No, m'agrada. Jo, els primers mesos Sortir molt. venia de Vitoria, de Clar. 3 anys a Vitoria fent... Clar. Tampoc, Clar, fent res. Home, a fent Vitoria ja pitxos. es deu poder sortir, no? Sí, però fa molt fred i no hi ha res. Vale. I vaig tornar a Barcelona a casa i vas sentir amb l'escut còmode. del Barça jo sortia, sí. I vas Amb el sortir xandall. tant que te'n vas haver d'anar a Swansea, que és... No, 10 vegades a veure, fins que vaig conèixer la meva dona. Sí, després jo vaig i parar. De aquí- festa? Vas començar a tenir de festa? El primer dia sí, Veus? al túnel Casanovas, no sé si... Home, i tant! Túnel Casanova. Me la va presentar. Ah, vas presentar Jordi, digo. Sí. No me'n recordo. Se'n recorda de Aviam res, què és aquest. Túnel Casanovas? Un moment, per la gent que no... Túnel Casanovas estava al carrer Casanovas, si Sí. no recordo malament, i era una empresa que tenia diverses discoteques a Barcelona. Sí. Hi havia Túnel Balmes, Túnel Casanova... Jo anava a túnel Casanovas. Túnel Gràcia. Llums de neó al cartell, diria, Era i una- una discoteca que feia com... Sí, era com allargada. Com així. molt allargada. Sí. Estreta i llarga. Exacte. Estreta i I llarga. els diumenges al Patxà, al costat del Mini. Sí. Ah, Bueno, Patxà. ideal per conèixer gent i conversar. Gent... I al final sobretot, és el que busques. per l'entreno del dilluns va de puta mare, Festa, el diumenge anar a Fins que em va Patxà. agafar una lumbàlgia, es diu, sí, en català? Sí, Sí. Vaig ajupitar-me les botes i no em vaig aixecar més i ja vaig parar de... Sí, era... Superació darrere superació. És que em vaig fer amic de l'Oriol Riera, saps? Sí, llavors... Ah, també ha vingut aquí l'Oriol Riera. Sí. Et passen coses com d'oficinista. Si no, no té com T'han físic passat de moltes futbolista. coses. Vàlgia. Ara estic mirant la carrera que parlàvem abans de Víctor Vázquez i ojo, perquè competeix amb la teva a nivell de randomness, eh? Què? Què té? Víctor Vázquez és... Marxa del Barça i ja és Bruges, Sí. Cruz Azul, Toronto, Aràbia, Toronto. Los Angeles Galaxy, Ah, sí? Índia, Ja va I- estar... A l'Índia on? East Bengal. A East Bengal, sí. East Bengal. I No parlarem d'aquí de s'han l'Índia. anat al Futbol Club Santa Coloma d'Andorra. I ara mateix A és tributar. integrant A de la... tributar. Sí. A tributar. Ah, no, Pels tributar. que A guanyen no més tributar. A no tributar. Llavors, he dit tots aquests noms, tinc diverses coses a dir. Com era sortir una nit amb Giovanni Dos Santos? Crec que és la cosa que m'interessa més d'aquesta. sí, era- Sí, Giovanni Dos Santos es veu que era, bueno... Bueno, però era molt jove, eh? Jo crec que tenia 17 anys en aquell moment, eh? No sortia... No? No era un perill? No, era més perillós a les pizzeries. Sí. Era Sí, era... Ah, sí, menjava era les pizzas de... Sí, Era magí? De dos en dos. Dos en dos. I de Nutella de postre, també. Sí, Pizza de Nutella de... sí. Giovanni Dos Santos, eh? Sí. Sí, era molt bo. Aquest tio, hem de dir Era que molt una bo, mica sí, per culpa de Boyan, el Camp Nou es va posicionar molt a favor de Boyan i en contra de Giovanni Dos Santos. Va passar això? Sí, Era tio. molt- I, Era perquè racisme. algú va ser... No era racisme. Algú I va tant dir que que era seria el racisme. proper Ronaldinho i aquest algú... Bueno, aquesta comparació massa. tampoc va ajudar. No, Sí. va ajudar gens. Era bo, Gio, Era sí, bo. em portava molt bé amb ell, sí. Sí, no? Però no va sortir amb ell, sí. No me'n recordo, jo crec que... És que ja no sortia jo el segon any. Ja... Clar. Vaig ser 4 mesos. Clar. Després vaig conèixer la Laura i es va acabar. Fins al túnel de Casanovas Sí, i després ja vas exacte. tornar. Ets un bonachón, eh? Tu tio? m'estàs dient que amb 18 anys, tu... No, vas jo tenia dir- 20 anys. 20 anys vas dir tan cooperadeta. Sí, No, gairebé tu, sí. no, et dirà el que t'ha de dir. Bueno. Sí. No passa res. Marc Rosas, aquest accent mexicà... Sí, Carai, és això és increïble. És Què? impressionant, sí. Què? És de Bescanó, eh? És un crac.
Parla català... De Bescanó? Català, de Bescanó, De Girona? i mexicà en castellà, sí. És impressionant, Sí, bueno, porta molts anys ja a Mèxic. Sí. Crec que ens passaria, també. Sí? Que si vas allà agafes l'accent d'allà, realment. Sí. Sí? Jo crec que sí. A mi em passa. L'accent mexicà és... Sí, jo tiro 2 setmanes a Galícia i ja No, parlo esclar. com si fos Sí. aquell de francès. El Què d'Asbestes. passa? No me mires a la cara, francès. Llavors, debutes a Sant Mamés, és així? Debutes a Sant Mamés amb el primer equip del Barça. Quantes vegades vas fer caca aquell dia? Hòstia, és que es caga molt, el dia del partit. Ah, sí? Sí, sí. Dia de partit tu Però jo no sabia que jugaria de titular. Llavors vaig viatjar una mica relaxat. Vale. I ja quan van posar el meu nom, el Rijkaard va posar el meu nom, i de lateral esquerre, Hòstia. ja sí que el culet me'n va fer així. I vas dir, no vaig berenar, no vaig poder berenar. El Bilbao guanya aquell partit, si no m'equivoco. Sí, 3-1. Però jo he llegit que... Per la dreta, quants en venen? Això és d'aquests? el que anava a dir. No, que cal. Sí, Clar, espera. que va jugar bé. Va jugar bé. Va marcar Iraola, que era el que marcava això. Ah, no, pues no és el que jo he llegit. Però jo vaig sortir amb empat a 1, Ah, vale. O sigui, em vaig xutar una falta, em van agafar rampes i vaig dir... Aquí entra. No fos cas que no Silvinho. agafés alguna cosa, No, va entrar... No me'n recordo qui va entrar, un noi jove, també. Però oi que Eto'o et va dir en plan, Papa Eto'o, tu passaselas a Papa Sí, Eto'o. sí, va ser el seu consell per tranquil·litzar-me. Què et va dir? Què et va dir? Pássamela a mi. Tu passa-me-la a mi, nene. Ja està. Jo estava molt blanc. Es veu que ja estava ja que... Ja ho vam veure, no? Ho va notar. Sí. ¿Estás bien? Amati, ¿estás bien? A papá Sí, Eto'o. estoy bien, estoy tranquilo. Era molt bo, Eto'o, Sí, Molt impressionant, sí. Amb el millor jugador amb el que ha jugat és Ronaldinho. Ronaldinho, no? Uah, és que allò devia ser. Que jugava a la mateixa banda. Aquell dia vau jugar a la mateixa banda o ell no era No, titular? jo amb Ronaldinho vaig jugar un partit amistós a Sant Etienne, que va ser lamentable per part meva. Tio, pots dir alguna cosa positiva de tu en algun moment? No, de Vaig jugar moment... amb Ronaldinho. Clar, És que clar, Hòstia, estem has partint de Tot la... lo negatiu que li ha passat és 1000 vegades més positiu que el millor que ens hagi passat a nosaltres. Véndemelo. Jo vaig sortir al camp del Sant Etienne, mitja hora per Santi Ezquerro vaig entrar. Hòstia. Després no era Esquerra. papaleta difícil, tampoc. De fet, el Rijkaard em va dir no hace falta que hagas mucho para hacer más que Santi. Ojo. Puto Frank. I Va fer una calada de piti. I vaig ser capaç de... Vas empitjorar-ho. Sí, ho vaig empitjorar. Perquè va marcar... Ronaldinho... Clar, jo vaig entrar d'extrem, jo veia aquest monstre que jugava amb el 10 i no m'ho creia. Va marcar un gol de falta increïble i a l'últim minut va fer una jugada, va regatejar 2 o 3 i va fer el passe així sense mirar. I tu no te I l'esperaves. tot, clar. No sé, jo em vaig trobar dins de l'àrea Amb la pilota. amb la pilota i dic, què faig? Salimos. Vaya mal. Passar-la endarrere, no? I vaig dir, vaig amb l'interior i no arrisco, xuto amb l'interior i que passi el que... I em va botar la pilota i se'm va sortir per sobre de la... Orlandi. Hòstia. Bueno, tinc el vídeo a Instagram, si el vols. Sí? Sí, el vaig posar. Sí, per El vas veure. penjar tu, eh? Sí, El vas penjar De tu, veritat. I, clar, i després del partit, quan no et parla ningú ni et saluda ningú, et sents molt, molt petit. Però bueno, són experiències. Ai, no passa res. Escolta, parlant encara del filial, que m'he deixat una pregunta. Algú que anés d'estrelleta i no va arribar enlloc, allò de dir, on va aquest tio? Que anava com així d'estrella. Home, segur. Saps? Mal de ser Louis Vuitton aquí baix, ja... Hòstia, amb no. els fums pujadets... Algú hi hauria, segur. Allò de dir... No, és que les estrelletes van arribar tot. Ja, sap greu això, a vegades. Quina ràbia. No hi havia flipats, de veritat, eh? No? Era El molt... Cristiano Hidalgo aquest semblava una mica, no? No, era molt simpàtic, Cristian Hidalgo. No, però pot ser Simpaticíssim. I jo, per exemple, soc simpàtic i flipat a la vegada. Sí, també. ets flipat? Sí, no, ui, mare de Déu, tio. De fet, no està demostrat que sigui No, era molt simpàtic. humil. Home, per favor. La veritat que... Molt No humils sé, tots. potser el més flipat que... El Jeffrey, igual, o què? Jeffrey. ¿Quieres decir algo? No, està... Em va presentar la teva dona, vull dir... Sí, ja ha fet el que havia de fer. Ah, ja. Llavors del Barça marxes cap a Anglaterra. Sí, Swansea, que vagis segona B, Sí. perquè la gent ens entengui. sí. Uf, és que acabo de veure la jugada. Realment. Que la gent s'ho fiqui a l'Instagram d'Andrea Orlandi i ja... Vaig a penjar el link. L'has vist, no? La jugada anterior de Ronaldinho és increïble. Clar, i el que faig jo és terrible. També és increïble en un altre sentit. Que la gent Però va opini. acabar el partit després. Aquí és l'última jugada, eh? Però ojo el pentinat aquest d'assassino de la ballesta que portaves, que es portava molt en aquella època. Què és? El Defineix. pentinat d'assassino de la ballesta. No te'n recordes de l'assassino No, de la ara ballesta? mateix. És que em van obligar a tallar-me els cabells al Barça. Què? Sí, jo vaig arribar amb el cabell Però què llarg. és la mili, això, què, tio? Corea del Norte. No, sí, em vaig haver de tallar els cabells. Perquè hem de dir que tu anaves amb la... O sigui, abans estava molt de moda, el 2003, 2004, el 2005, anar amb la mitja melena aquesta i la cinteta. Lliseta, molt lliseta. Franja al I mig. la cinteta. Llavors, això et quedava de puta mare. Molt bé. I què va passar? estava Què et van dir? Què et van dir? No, és que et quedava de puta mare. Jo vaig ser aquests cabrons, jo vaig ser l'únic fitxatge que vaig arribar, estaven al Montanyà, jo vaig entrar, estaven sopant,
i vaig sentir, otro que passarà por peluqueria. I digo, ja, estos cabrones ja comencen, saps? La novetada. I em va agafar el Quique Costas i em diu, tu, niño, juegas con cintita, ¿no? Y digo, sí. Dice, pues aquí... Aquí cintita no. No. Aquí som hombre. Aquí som hombre. Aquí cintita no. Aquí som I em vaig tallar hombre. els cabells i vaig fer pues, el que podia. Hòstia. Quina putada. A més que tu que ets presumit, que ens ho has dit abans. Però l'any després, Giovanni Dos Santos anava amb els cabells llargs i vaig dir, sí, Giovanni sí, i jo no. Bueno, i Jeffrey anava maquillat directament, no? Home, va, estàs obsessionat amb el Jeffrey, tio. Tenia les faccions marcades. No, veritat, M'agradaria Jeffrey... a mi. Bueno, a veure, jo no aniré a fer-li una prova d'ADN a Jeffrey. De què? Però jo tinc la meva teoria respecte a Jeffrey. Per què, quina? Que és una persona que en un moment donat va fer un canvi de sexe, però no ho sé segur. Jo crec que no. Tampoc sé en quina direcció va fer el canvi de sexe. I jo sé que hi ha alguna raro amb Jeffrey. Molt bé, Joan. Bueno, raro no. No, vale. Intenta que no hi hagi... Divers. Intenta que no hi hagi un vídeo. Divers. Presumptament. Vale, llavors, segona B, és raro aquest canvi, no? Del filial de... O sigui, només tens aquesta opció? No. No, jo em podia quedar a l'Alavés. On estava l'Alavés? La segona. Vale. Bueno, de fet, quedar-me al Barça a tercera. Barça C, era això? Barça B. Barça B a perquè tercera. havien baixat. Ah, clar. Però ja no volia jugar a tercera, tenia 21, 22 anys. Sí. Alavés a segona. I després vaig tenir una oferta a Grècia i de l'Aris de Salònica, que no m'agradava gaire, i el Swansea, en Robert Martínez, que em va... Bob Martínez. Bob Martínez, sí. Molt bé, Del no? qual tens un excel·lent record. Experiència, Bob Martínez? Et ve ell a fitxar tu? Em Va bé. Bé, ja. Et ve a fitxar a segona B, pugeu a segona A, Sí, Bob Martínez es queda, sí. et quedes tu, i pugeu a la Premier League. No, amb ell no. Ah, No, perquè ell se'n va al Wigan, no? Se'n va al Wigan, el segon any, i jo després tinc el Paulo Sousa, que era un portuguès, Sí, home. el Brendan Rodgers, que després va estar al Liverpool. El Brendan Rodgers, i I tant. pugem Senyor amb el- gran. Galtetes vermelles, Senyor gran. No? No és gran, no. Vale, Jo crec que és una mica com veiem Iniesta. O sigui, sembla més gran del que és. Vale, perdó. Però un moment, abans de tot això, abans ens has comentat que el Barça hi ha un moment que et vol comprar. Ah, clar. El primer any. I el Peterman et don pel sac. Sí. El Peterman diu, no, Imagina't. Orlandi no se vende. El Peterman em va dir que... Bueno, va ser una conversació molt estranya. Sí, crec que totes les seves converses... No, era terrible. Em va apartar, em va fer entrar amb el juvenil i no... Em va obligar a quedar-me, ja vaig tornar al Barça B, però sense fer pretemporada en primer equip. Hòstia, això va per tallar tu una mica devia les ser ales. duríssim, no? Va ser dur. Sí. Va ser dur. Hòstia, que cabron. Llavors, Peterman es va carregar la teva carrera futbolista? No, podria dir? m'ha jo crec que era la lumbàlgia a la sala bikini. La lumbàlgia a la sala bikini. A veure, Llavors, el Barça potser no haguessis jugat molt, No, però el fet de que ja et comprés el Barça ja... Bueno, ja és diferent, ja Clar. ets propietat del Barça, no de l'Alavés. clar. Ja, pues, Però llavors arribes a la Premier League. Sí, Bueno, amb esforç. Com tota la teva història. Sí. És una història No, d'esforç no és un i camí recte. llavors autosuperació. arribes a la Premier League. Sí. Perquè tu vens de terç, perdó, heu dit això, no? Segona Terç- B? Bueno, segona B ja no n'hi ha. Bueno, Sí, és League One. Es diu. League One. perdó, Bueno. perquè la gent ho entengui a casa. No? Premier Championship? Championship? Championship i Premier. I Premier League. I Premier League. Jugues a la Premier? Sí, molt poc, però jugo, sí. Llavors, he llegit en una entrevista que has fet com 14 mudances a la teva vida. Sí. Espera, però pregunta-li una mica pel joc del Premier, si realment és molt diferent. Pregunta-li tu, que el d'aquí, tens al costat, home. És molt diferent el joc de la Premier, de la Lliga? És molt més ràpid, té menys sentit tàctic. És més anàrquic tot. És més anàrquic, sí. Llavors, si tu ets físicament ben dotat, tens més probabilitats de... Sí, però els migcampistes de talent, com podia ser jo, com era el Jordi, pues, pots sobreviure amb aquell... N'hi ha un o dos puestos a l'equip, no? Que ha de ser un tio d'aquests. Que sí, un tio d'aquests, i els migcampistes anglesos i defenses són una mica burros. Llavors, si tu et saps situar i tal... És que això sempre m'ha semblat... Per exemple, Rio Ferdinand, a mi em sembla una persona que signa amb una X als contractes. I és com un dels grans... No em sembla dels més tontos. Terry també era tonto, crec. Terry em sembla una mica més tonto, sí. Terry O era... sigui, grans jugadors anglesos a mi em semblen autèntics... diversos, com has dit tu. Sí, Sergio Ramos tampoc vindria a ser un geni. I Puyol poder feia 2 X, però només no, eh? En Puyol no, No? Home, Ferdinand Vidic, tio... Era increïble. Ja, però que eren... Uau, Sí, però no... I Stam. No, Stam ja no hi ha. Stam ja Stam no hi Però ha. aquella parella era increïble. Sí. No, és que m'interessa molt el tema mudances. Tu com a expert en mudances. No, és que aquest tio, 14 mudances. Són moltes. Són moltes. Són més mudances que Jofre Mateu, segurament. Clar, què és el pitjor d'una mudança? No, ara ja parlo... Sempre perds Bueno, els nervis de la dona.
Molt bé. Això et costarà segurament Pots venir a dormir a casa una meva. petita... No, el tema és que no et pots organitzar, perquè t'ho diuen d'un dia per l'altre, que has de canviar o has d'anar-te'n a un altre país i bueno, organitzar-ho tot, sí. Home, però, és una putada. Perdona, però no és com la NBA, el futbol europeu. Vull dir, A veure, tu tens l'última paraula. La NBA no la tens. Tens l'última paraula, però moltes vegades estàs mig obligat. O sigui, Però tu pots trobar realment d'un dia per l'altre, tu no tenir ni puta idea de que has de marxar i de cop, d'un dia per l'altre... Home, sí, perquè me'n hi ha vaig a Xipre. una negociació, no saps ben bé si vols acceptar-ho o no, i a l'últim moment jo vaig... Sí, Però tu perquè aquella jo he signat negociació- moltes vegades el 31 d'agost, per exemple. Sí, Sí, moltes tu ja- vegades. l'últim dia, Sí, sí. però el que vull dir és que tu estàs informat de la possibilitat de que Clar, t'aniràs clar, a clar, Xipre. Sí. Sí, però o a la Índia. Però les mudances et fot igual. Vull dir, tens No, 2 clar, dies per clar. agafar-ho, com a molt. Però a veure, mudança, mobles no tenen... O sigui, si te'n vas d'Anglaterra a Xipre, mobles no Què agafes. agafes? No, És la roba i- Sí, la roba, La gomina. hi ha 2 nenes, I tira el que- cotxe, La roba, La- 2 nenes i el la cotxe. Hosti, les teves filles han vist món, eh? al mig món, sí. Joder. A la Índia no, a l'Índia no. A l'Índia no van venir. Vas a sol? Vas anar tu sol. A l'Índia, ara parlarem de l'Índia, que vas a sol. Però és que estic amb Bob Martínez encara, perquè sempre que hi ha... És de Balaguer, aquest, eh? Sí, és de Balaguer. Sempre que hi ha com un canvi o que l'entrenador està una mica qüestionat del Barça, sona Bob Martínez com si tingués ADN Barça. No té ADN Barça, vull dir, podem informar la gent. Bueno, jo crec que no. No en té. No. No en té. Li agrada jugar... A Anglaterra sí que et deien, sí, 4-3-3 i tal, és molt bo, però... No eren 4-3-3. No. Bueno, sí, Què era edat 4-3-3, però no tenia ADN Barça. No No tenia té idea. ADN. Llavors, Encara és el Van cinc seleccionador de defenses, Bèlgica? No, de Portugal. Portugal. Portugal, tio. Perquè Portugal. lo de Bèlgica és la millor generació de la seva Sí, història. i no l'ha fet funcionar. res. Estem contents. Tenia Tenia quina cara fa el Gabriel. tenia No, li tens challenge. una tírria tremenda, al Bob passa Martínez. No li guardo gaire Bon carinyo. record. No. Bueno, veritat ell que de tu potser... No, tampoc. Potser tampoc, eh? Tenia challenges, no, també? Sí. Com el Xavi, que ella deia, hòstia, si guanyeu, aneu a Disney, o tindreu 2 dies de festa. És increïble, perdona un segon. Bueno, però... Xavals de- Manel, és que tu has analitzat molt. No, però aviam, si no, només diré obvietats, però xavals de 22 anys. Milionaris. Que són puteros Milionaris. professionals. És veritat. Tu els hi promets que podran donar-li la mà a Mickey Mouse. És que és gravíssim. És no haver entès res. El Robert Martínez et donava entrades per la final de la Champions. Hòstia. Mira. Els deia... Bueno, però ningú van... ¿Alguien fue? Yo 2 años. Ah, mira! Pero me las donaba y las venía. Ah, sí? Tenim revenda, tenim revenda! Vaya gitano. Un segon que acaba de dir... ¿Las bols o las Hòstia. No, los diners, que no ni idea. Les vols o et dono els diners, eh? I els challenges aquests que havies de fer? Bueno, els partidets sumaves punts i a final de temporada qui tenia més, pues, els Tenia- Champions League Points, que els hi deia. I després feia un exercici, que era una merda, el dia abans del partit, que era els més veteranos contra els joves, xuts i tal, i qui perdia, de l'equip guanyador, escollia un per portar una xiruca d'uns 50 de peu, perquè tu anaves amb traje a l'estadi. Sí. I has de fer un caminet i a Anglaterra hi ha els fans a demanar autògrafs i tal. On aparques el cotxe hi ha com 5 minuts fins al vestidor. Vale. Pues amb una xiruca d'uns 50, amb el traje. Això es feia fer? Sí, tio. Bo, i a tu et va tocar algun cop? Sí, clar, el primer. Quan el va estrenar, em van veure tots. Quan van fer això ja sabies que series el primer. Sí, O sigui, ho tenia no- claríssim. I ell també ho sabia que series. Segur, Has de per això. ser Condé i dir, no, jo vaig així, a mi m'agrada. És el que porto jo. Clar, clar. Potser fem challenge tot, cada dia. Cada dia. Vas a Xipre? Sí. Després d'Anglaterra? Vas a Xipre, com el nostre amic Rubén Miño, que... Què té la 81a illa més gran del món? No, és que m'agrada Has molt. posat Xipre a la Wikipedia. T'ha sortit aquest dato. He fet més que tu, ja. Impecable. Té- No, Tu has coño. ficat Andrea Orlandi al Google. A molts llocs. A molts llocs. Bueno, és una illa maca. Maca. Es viu tranquil, hi ha bon mar. Aquesta Què et va de tocar? la zona O turca, què- que és molt clar. interessant. Estaves a la zona turca? Sí, No, sí. no. Estaves a la grega. Bueno, amb els... Espera, amb els- que ho expliqui ell qui va Que m'ho anar. expliqués. Sí. Però és que si no li recordo, no... Bueno, Nicosia és l'única capital europea que està a dos països, que tu pots creuar la frontera caminant. Jo vivia a Làrnaca i l'equip al que vaig fitxar era la Northosis, que era molt divertit perquè tota la ciutat, o sigui, al final tot el merchandising de la Northosis era Ano. Saps? Llavors Feia riure cada vegada. jo tenia la gorra Ano, em feia molta gràcia. Jo encara Al estic final, en aquest... són aquestes coses. Són les coses que et donen. Són aquestes Pues coses. a mi Això va això ser em lo decidiria per signar Va ser un el millor de Xipre.
Però la North Sea és de Famagusta, original, que està a la zona turca. Llavors són refugiats a l'Àrnaca. Llavors els aficionats són potents. Són turcs. Els aficionats són turcs? Bueno, no, són xipriotes, però els turcs els van fer fora de les seves ciutats. Són bàsicament els que manen són els britànics, no, encara, a Xipre? Bueno, va ser colònia britànica i sí, es condueix per l'altre costat. Es condueix per l'esquerra? Sí. Tinc un amic que va ser entrenador d'un equip femení, em sembla, de Xipre, i també va venir en Rubén Miño, i m'ho han confirmat tots dos. Pot ser que tots els partits estiguin amanyats a Xipre? No, tots no. Tots no. Tots no, però 90%. Bueno, a veure, jo quan de la North Sea vaig a l'Apoel, que era l'equip campió, i, joder, guanyaven partits, potser 6-0 a la mitja part, i potser el porter es tirava per no s'havia de tirar. Però nosaltres teníem o sigui, venia la policia a fer derbet d'aquesta d'apostes i ens feia, a nosaltres ens feia preguntes de... Jo era sincer. Es feia en plan... Tu has vist algo raro? Et tiraràs cap aquí. La policia estava apostant, també. Clar, tu has vist algo raro? I, bueno, jo a la meva vida no he sigut un gran regatadejador i l'altre dia, una jugada em vaig anar de 4. No sé. Mola bastant que... Truqueu als altres, a mi què em dius? Que vingui la policia de les apostes, per una banda podria sembrar com que hi ha molt de control, però que necessiti anar als camps vol dir que pinta molt malament. No, però molts partits van venir, després de molts partits, sí. Bueno, molts equips viuen d'això, que no tenen afició. Clar. Sí. Venen als partits. Sí, és una mica trist. Sí, però és veritat que els equips grans, jugues a Europa i això és... Va ser campió de Lliga. I que és una lliga molt petita, no? Va jugar a Europa. És una lliga molt petita. Per la illa que és, està prou bé. Hi ha prou nivell, sí. I es paga bé. Que hi hagi prou equips com per muntar una lliga només amb equips d'allà. Sí, no, és... Hi ha molta afició. Com vau celebrar la lliga? Pues no la vaig celebrar perquè ja jugava a Itàlia quan la van guanyar. Sí, jo vaig estar fins al gener a la Puel. Hòstia, tio! Una cosa, per què tot el que dius podria sonar amb un violí de fons? Però jo estic content. Desafinat. O sigui, guanyen al maig i tu ja has marxat al mercat d'hivern. A on? Al Novara, a Itàlia, a Sèrie B. Què tal? Bé, molt bé. Parlaves italià? Tu parles italià? Sí, parlo italià. On és això? Quina zona? A prop de Milà. Al nord. Sí, al nord. Com? I allà és on et descobreixen el buf aquest? No, encara va a l'Índia. Ah, no, encara hem d'anar a l'Índia. Encara hem d'anar, que hem de donar viatges. Allà dures aquests 6 mesos? No, un any i mig. 6 mesos i un any? Sí, no, bueno. Sí, ja ho sabia. Al final. No pugeu? No, baixem. Doncs tinc raó. No, només no pugeu. Però un moment. El segon any baixem. Sí, va ser trist. Bueno, que ens hem deixat... Tu tens una lliga espanyola. Sí. Vull dir que la gent ho sàpiga. Clar, tio. Un aplaudiment, no? Ara! Vull dir... No. Iago Aspas no té cap lliga espanyola, per exemple. No. Un exemple, No. Jesucito Navas, jo crec que no té... No la té. Deu tenir una Premier. No, perquè l'Arsenal... Sí, amb el City. Amb el City, no? Tu vols dir Reyes. T'estàs confonent amb Reyes. Perquè són dues persones que no es van adaptar a Anglaterra. Sí. Bueno, Navas sí. Els he confós tota la vida. Ja, a mi també. Sí, doncs ara no els confós. Ara no es pot. Llavors, no, ara no. Vas a la Índia, d'Itàlia. Deixa'm veure si m'he documentat una mica bé. Vas a la Índia a fer un atracament. On jugues a la Índia? Al Chennai. No, que la meva pregunta era una altra. Vaig a buscar imatges d'aquest. On està això? No, a mi m'interessa la geografia. Sí, però abans d'això. Al sud-est. És que el Magí va anar a la Índia, però en Magí va anar a la Índia? Que parlin de la Índia, els dos, no? No, home, que facin un altre podcast de la Índia. Vull dir, ara aquí no parlarem de la Índia. Jo el que vull saber és de quants diners estem parlant d'aquest atracament. No t'he preguntat ni un sou del lloc. És veritat. No. Només vull saber la Índia... Menys del que guanyava, menys del que guanyava Anglaterra. O sigui, no va ser un atracament... Ah, no va ser... No. Atracament comparat amb el que guanyava Itàlia en aquell moment, sí. I com ja veia que no em volia ningú... Tu vas potser doblar el sou? Sí. A la Índia? Sí. I què tal la vida? La vida molt malament. Molt malament? Molt malament, sí. Fins i tot sent ric. A Chennai. Sí. Quants anys has sigut feliç? Mira, perquè fa pinta que molts, realment. Sí. L'únic equip on vaig ser realment feliç no m'ha preguntat, que és el Brighton. Però a la Índia no vaig ser feliç perquè vaig anar sol, sense les nenes, la dona... Em van posar un pis a viure que terrible. Pis a la Índia, tu. Perdíem tots els partits, a més. O sigui que jo vaig anar per divertir-me i guanyar alguna cosa. I res, I 0-2, 0. Però hi ha platja, tio, a Chennai. Hi ha micos, tio. Com no pots divertir un país on hi ha micos? Micos que es masturben pel carrer, o sigui, és una cosa... Sí, és brutal, o sigui... El que queda de programa ho dedicarem als micos que es masturben pel carrer. I que roben bosses de patates. Micos molt guarros, tio, molt guarros. Es masturben pel carrer? Home, també és raro trobar micos amb models britàniques. Micos molt guarros. No sabia que es masturbaven, em sorprèn poc, també. Però no et fascina. Si una cosa fan els micos...
O sigui, perdona, però tu anaves pel carrer de Chennai i podies veure un micro... La primera vegada que ho vaig veure va ser quan van venir les meves filles amb la meva dona. Que les nenes van dir, què hacen? Home, és guapa, la teva dona és guapa. No, va, sí. Va, sí, per favor. Hòstia. Joder. Perdó. Joder, en Jofre va anar a Goa. A Goa. Això està lluny? A Goa, però Goa és com hippie de rics hippies, no? Goa és com playero i una mica és una colònia portuguesa, està millor. És que Jofre Mateu, el programa que va venir, ens va dir que adolescents tenien pòsters seus... Jofre és un mite a l'Índia, sí. És un mite, Sí, és mite, sí. Perquè va guanyar la primera... És com el Sugarman de... Va guanyar la primera Superliga, sí, crec. Sí, amb... Tenia Zico d'entrenador. Però tu que ets molt més guapo que Jofre Mateu. Tu no creus que hi ha gent amb pòsters? 0 pòsters ara mateix a la Índia, no? Jo crec que 0. 0 pòsters. Crec que 0. Perquè a l'època de Juego de Tronos i li deien King Joffrey. Sí, li deien King Joffrey. Com Joffrey... Com a King Joffrey. Sí. Sí, perquè no ho vaig fer gaire bé, tampoc, a l'Índia. No passa res. Tampoc, El Brighton? No, el Brighton, anem al Brighton. Quins dies vas tenir bons, al Brighton? Molts. Allà sí, eh? Sí. Allà consolidat. Vaig ser molt feliç. Amb qui va jugar allà? Championships? Amb qui? Amb Vicente, te'n recordes? Sí, Vicente El del València. Hòstia, era molt bo aquest nano, eh? Boníssim. Corria menys que tu, aquest. Sí, en aquell moment sí. Home, en el seu moment era molt ràpid, el Vicente. Brighton anava blanc i blau. Sí. Deixa'm donar aquesta dada i prou. Sí. Però el Brighton... Tenim una gaviota de... Ho hauria d'haver mirat, però estaves a la Premier o a Championship? Vas deixar barbeta, veig. Sí, ja anava més guapo, ja. No hi havia aquí que costes dient pentinats. Bruno Saltor jugava amb mi. Home! Sí, Bruno. Aquest va ser entrenador del Chelsea un dia. Sí, és entrenador. Un partit. Que sí que un partit va ser... Va empatar 0-0 amb el Liverpool. Un crac, molt bon tio. Bruno Saltor és el mig centro aquell del Villarreal. Lateral dret. No, aquest és Bruno Soriano, que... No, el Calvo. No va jugar a l'Almeria, també? Sí, i al València. Sí, confonia amb el Soriano. Ara ets agent de futbolistes. Sí. D'Antoine Griezmann. Bueno, sí. Estic al grup que porta l'Antoine, sí. Ell et coneix? Som molt amics. Ah, sí, eh? Sí. Que guai. Sí. Ara m'ha agradat, no sé, m'ha fet il·lusió. Ara firma per Kipsta. Sí. Què és això? Per Decathlon, de fet. Per Decathlon? Bueno, jo no tinc res a veure. No t'emportes una Kipsta, tu? No. Però fan bones botes. I llavors? Jo crec que no. L'està fent ell. Però l'Enric ens va explicar que amb el ciclisme Decathlon ha fet el mateix. Bueno, crec que el tenis ha agafat a Monfil, i amb una figura francesa... Sí, també la NBA Skechers ha agafat Embiid. Estan fent marques. Bueno, Skechers ja va una miqueta per davant, eh? El que vull dir és que aquell esportista ha de portar les bambes, realment. No, però perquè ara ja faran una línia premium. Bueno, les està fent ell, eh? O sigui, les primeres que li van enviar... Les està fent un nen. No les està fent ell. Clar, això quan un futbolista diu les he dissenyat jo, per mi no és garantia. Ell diu sí o no. El Kyrie Irving se les dissenya ell, les bambes. Ell diu sí o no. Ja, però després li agafa una persona que en sap i les arregla. Realment no és garantia. Però l'Antoine és creatiu, se les dissenya ell. És creatiu, eh? Va fer el documental aquell. Aviam, però també ets... Em va recordar molt bé la nòvia del Griezmann en aquell documental. Vau sopar? No, però es veu... Una tia guai, eh? Sí, molt maca. Sí, francesa. No, francesa. Espanyola. Era per... Però són països germans. No, però representes a nanos del filial del Barça que amb projecció. Sí, molt bons. Els germans aquells. Un dels dos, no? Els primos. No, l'Unai Hernández, que no té res a veure amb els primos. Unai Hernández? Unai Hernández és el capità del Barça B. Ens hem de fixar en aquest... Sí, boníssim. Sí? Sí. Arribarà a dalt? Perquè arriba tothom ara, dalt, vull dir. No, però sí. Mig centro. És mitja punta. Mitja punta? Sí, interior. Però a veure, mitja punta. Un moment, el Barça no juga interior. Ara sí, perdona. Dani Olmo. Dani Olmo. El que fa el Rafinha ara. Sí. De vegades, el que fa de vegades. El que fa Dani Olmo. Unai, algun més? Toni Fernández, que és el cosí de... I ells tenen representants diferents, els cosins? Sí. Que raro. No passa res. Sí. I algú més? Tinc altres dos, més joves, però molt bons. Estàs pescant, eh? Estic pescant, sí. Estàs pescant, eh? I com decideixes a qui li tires la canya o qui no? M'ha d'agradar molt. Ha de ser un jugador de talent que quan jo vagi a parlar amb el club cregui en el que estic dient. Llavors, que tu diguis, aquest xaval té potencial realment per arribar... I ara et dediques a això 100%. 100%, sí. 100% això, eh? I estàs a media anglesa quan... Sí, la media anglesa és la meva teràpia, sí. És la teva teràpia. És la teva teràpia? Sí. Té molt d'èxit, això, de la media anglesa. Sí. No, és brutal. Bueno, s'ha acabat el temps de la tertúlia. Hem de passar directíssimament a la secció que han parit avui el Magí i el Manel. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/La Sotana.
Escolteu-me, del Manel i en Manel. 49 minuts de tertúlia, eh? Sí. I perquè en podríem haver fet No, podríem fer 2 hores o 3. 52, tranquil·lament. No, jo me No hi n'hagués ha anat a podcast casa. de Joe Rogan, això. Magí i Manel. Jo en algun moment Què? hagués dit. Manel, explica-ho tu, que tens més gràcia. Mira, hem fet una secció conjuntament, com que ara això precisament ens va molt bé la pregunta última que t'ha fet l'Andreu, ets representant de jugadors i nosaltres ara som una figura que no sé si és representant de representant, o sigui, la figura prèvia al representant. Qui li presenta un jugador a un representant perquè Un ell ojeador. decideixi? Un ullador. Un ullador. Sí. La senyora Rius de... La senyora... sí, exacte. Et presentarem cadascú de nosaltres 3 jugadors per cada posició, 3 porters, 3 defenses, 3 migcampistes i 3 davanters, i tu, de cada línia, n'has de triar un. A qui representarà, en Magí no? avui a la tarda m'ha dit, és com la voz, com un X-Factor. Sí, És un, sí. Que tu tries és aquí... un talent. Et definirem 3 jugadors i tu de cada línia però en llavors sí. tries Són un. estils de jugador, eh? Vull dir, Són quin estils? tipus d'ells triaries, eh? Vale, doncs Vinga. qui comença? Va, començaré jo amb porters. Porters. Val? 3 porters. Llavors ja el primer candidat que tu podries representar és el típic crac a punt d'explotar. Val? En aquest cas és un porter català de 24 anys, a banda de fer grans aturades, té bon joc de peus, no li fa por sortir, en principi sembla tot genial, té un nivell altíssim d'autoestima, el camp és fred i calculador, però fora d'ell hi observes alguns signes propis d'un desequilibrat mental. Per exemple, la seva mascota és una taràntula, té cabells però va sempre afaitat al zero, sense aquest tipus de penya, i diu coses com, què mires, pallasso, què mires? A venedors de l'11, per exemple, no? Com a esportista altament competitiu, això sí, hauries de vigilar quin tipus d'instal·lacions té el club, perquè sovint es queda atrapat a les portes giratòries i es posa molt nerviós i comença a trencar els vidres. No me vaig a encerrar otra vez! Vale, coses així. I després has d'anar en compte a la carretera perquè es pica amb tothom als semàfors, incloses les ambulàncies. És aquest tipus de porter, val? Competitiu, competitiu. Us heu inspirat amb un famós porter. Que tu diries que és? Víctor Valdés. Podria ser. Vale, segon candidat. Segon, promesa africana. Nascut a Enugu, Nigèria, com sabràs, no? Va arribar a Barcelona seguint el procediment legal establert en aquests casos, és a dir, agafat durant 15 hores a la part de sota d'un camió com si fos Imperator Furiosa entrant a la ciutat de gasolina. Destaca pels seus reflexes, que és el que sempre es diu d'un porter quan no saps què dir. Imagina que un porter no destaca aquí pels seus reflexes, que li tires Ja no és porter. una llesca de formatge i se li queda com els nens dels vídeos. Tant ell com la seva família, com el seu passaport, asseguren que té 16 anys. També ho diuen les seves 6 exdones, els seus 90 fills i el net que s'afaita amb matxet, amb un encenedor o amb una roca de sílex, directament. Recorda Carlos Kameni i em recorda, vull dir, que ell mateix el recorda perquè l'ha vist jugar. Vale, Últim candidat, porter experimentat. Val? Aquí estem parlant d'un polonès jubilat de 35 anys. Actualment viu a Marbella, coneguda com la capital de les 3 S's, sol, xixa i subnormals, però acceptaria tornar a jugar si hi ha una oferta d'un club gran. Té experiència a grans clubs com l'Arsenal o la Juventus i fa cara que també té experiència a petits clubs com la Mazmorra de las Delicias, la Pata del Camello o Club Barcos y Putas, traiga usted sus barcos. Porta guants, però no per parar pilota, sinó perquè li fa vergonya que veis que té les ungles grogues. De fumar. De fumar. Fuma com si fos Humphrey Bogart la setmana de la selectivitat. Fuma com si el metge li hagués dit has de fumar per estar millor. De fet, fuma tant que l'única manera que el deixin entrar a Barcelona és que aconsegueixis matricular-lo com a cotxe clàssic. Quin d'aquests 3 triaries? El primer. El primer, la promesa... tot i estar tarat, Sí, sí, el porter està tarat. El porter porter està tarat. Molt bon. Sí, senyor. Vale, Sí, senyor. vale, tenim la primera. Vale, passem als defenses. 3 propostes. Comencem amb el central físic, però amb 2 cames de fusta. El primer defensa que et volem intentar vendre des de la nostra agència és un central. Concretament estem parlant del central conegut com a Central Sílvia Orriols. Ai. Màxim populisme, mínima IQ. Condicions físiques espectaculars, força bo en l'1 contra 1, defensant en aquest cas, força bo en el joc aeri, molt bo corregint a camp obert, molt dolent amb els peus i molt dolent en tot el que té a veure amb la lectura del joc. Fa penals absurds perquè es precipita, tira el fora de joc malament, a destemps, la dona a un company que té 2 rivals a sobre i està d'esquenes, i, com hem dit, fa coses molt populistes, com ara resar en els moments importants, fer carreres innecessàries quan ja es veu clarament que no arribarà a una bola ni de puta conya, o saltar per no trepitjar l'escut, que és una cosa que només té sentit si tens 5 anys o menys.
Això li fa guanyar-se la simpatia dels dos principals grups d'aficionats que hi ha a dia d'avui al futbol, que són els tribuneros xutaborristes i els nens rata de 13 anys que tenen comptes de Twitter on diuen coses com «Las calles no olviden» o «Tenías que estar allí». Hòstia, és veritat. Aquest és el primer, central físic, però amb dues cames de fusta. Passem a un altre central, en aquest cas és un fi estilista, és una mica el negatiu, el revers de l'altre central. Aquest té un toc de pilota elegantíssim, un gran desplaçament en llarg i molt bon criteri a l'hora de filtrar passades, però això sí, és més tou que un coixí fet de pètals de rosa. No li agrada anar al xoc, posa sempre la cama tova i és menys contundent que un socialdemòcrata condemnant l'estat d'Israel. Els equips on juga reben gols perquè ell perd els duels, però no li han ensenyat mai una targeta groga en tota la seva carrera i els àrbitres sempre el feliciten per fer-los la feina molt fàcil. Té tota la cara d'estudiar dret i ADE a la Pompeu Fabra. A les entrevistes sempre molt correcte i diu coses com «Jo no vull ser recordat només per ser un jugador de futbol». Per Nadal sempre va als hospitals a donar regals dels nens amb càncer i fa un temps va fer un tuit dient «Bravo, Open Arms». Una vegada va demanar el canvi al minut 7 de partit perquè un rival li havia dit una cosa lletja en un còrner. En un còrner? En un còrner. Tenim aquests dos centrals. Últim defensa que et presento. Tercer. El lateral, entre cometes. Entre moltes cometes. Per què entre cometes? És d'un país llatinoamericà i ningú l'ha vist mai jugar a futbol. De fet, absolutament ningú no n'ha sentit parlar. No ha jugat mai amb la selecció del seu país, ni en categories inferiors, i el vídeo que t'han enviat d'ell no aconsegueix fer 3 tocs seguits amb una pilota, tot i començar directament amb el genoll. De fet, alguna gent sospita que fins la setmana passada treballava en una benzinera de Bogotà. És tan desconegut que s'ha de posar la paraula lateral al seu nom d'usuari de Twitter i d'Instagram. La teva feina seria oferir-lo als clubs d'Europa per 6 o 8 milions d'euros, dels quals una empresa de representació se'n quedaria un 50%, un altre 25% aniria a un fons d'inversor, un altre 15% aniria al càrter de Medellín i un 5% aniria al pare del jugador. I ara sí, un últim 5% seria pel seu club d'origen que, curiosament, té la seva adreça fiscal en una benzinera de Bogotà. Ojo, Quin t'agrada més? Alerta, Jo als defenses que no saben jugar a futbol tinc problemes. Vale, llavors pilota, el primer descartat. El primer descartat, tiraria pel segon i intentaria treballar per... Xutar-li una mica de sang. Sí, encara que és molt difícil, canviar la... Ja, és veritat. Sí, l'ànima, no? És difícil canviar que un jugador no tingui... O sigui, que es torni com més... Però si és bo i per central no val, et pot posar a mig centre. Per fer diners, el tercer, Bueno, però ara ja no t'ho... Si tu vas a comissionar, això. Ja no t'ho compra ningú. Tu creus en això de posar centrals de mig centre, rotllo John Stones i aquestes... I Eric Garcia. Depèn, perquè moltes vegades, si tu els poses és perquè en teoria defensen millor, però no defensen la seva posició natural. Llavors no fan el que haurien de fer bé i amb la pilota no et donen el que tal. Però bueno, si els... El que dic jo sempre, tio. Perfecte. Ja està, tenim el programa. Llavors, migcampistes. tenim els migcampistes. Migcampistes, vinga. Primer tipus és el mitjapunta creatiu escanyolit, val? Pertany a la categoria de futbolista coneguda com la perla dels Balcans. Hi ha moltes perles dels Balcans, Siric, Halilovic. Exacte, en general, qualsevol mitjapunta que tingui els ulls molt enfonsats. Tot això són perles dels Balcans. Com és aquest? Té un toc exquisit amb una cama, l'altre podria ser de fusta, literalment, que l'hagués perdut a la guerra, per exemple. De caràcter reservat i taciturn, llença molt bé les faltes, però si no li deixes llençar una falta, murmura una cosa en una llengua que tu no entens, i el dia següent pot ser que aparegui el teu cos surant al bessó sense polses. També té molta sang freda a l'àrea, però no sap si és perquè és molt tranquil o perquè, tot i fer 1,60 m, és incapaç de sentir, de sentiments, perquè ha llevat la vida a persones amb les seves pròpies mans. Però amb les mans de la persona. Li arrenca els braços i t'ofega amb els teus braços, vale? Hòstia, això és duríssim. Cada matí esmorza filferros d'espines, pixa nàpalm i caga metralla, i és probable que sigui negacionista a l'Holocaust. És probable, és una possibilitat. Pot ser. Segon tipus de futbolista. De migcampista. Migcampista de la casa. Futbolista català, descendència italiana, amb una esquerra de qualitat i molta projecció. S'inicia a les categories inferiors de l'Alavés, i perdó per la redundància, no? I marxa cedit al Barça. Tot i que la seva posició natural és la d'extrema esquerra, el fan debutar al lateral. No ho acaba de fer del tot malament, fins i tot ho fa bé. De fet, els entrenadors del filial diuen aquest nano farà carrera al Barça mentre marxa a un equip de la Premier. No sé si et sona aquest tipus de jugador, recorda alguna cosa? Última opció. Tercera. Riqui Puig. Quin tries, d'astres? A veure, el segon descartat. Sí, et descartes tu mateix? Per experiència, no? Perquè ja sé com va. Ja saps la història com és. Ja sé com va.
Jo li dono una oportunitat al negacionista de l'Holocaust. Molt bé. Menys Riqui Puig, És raro que de totes les qualitats hagi destacat aquesta, I de fet, però entenc, jo també triaria aquest. El millor clip, o sigui, la millor frase que s'ha dit, li dono l'oportunitat al negacionista de l'Holocaust. Va, passem als 3 davanters. L'extrem ambidextre. Jugador de banda extremadament desequilibrant, se'n va per dins, se'n va per fora, és molt ràpid, té dribbling emparat, però també en té en velocitat, i el més important és que és ambidextre, tot i que això, en principi, hauria de ser una virtut, però en el seu cas pot arribar a ser un defecte perquè, fixa't que només es pot ser ambidextre si te'n recordes que ho ets. Clar. I en el cas d'aquest jugador, ell amb prou feines recorda el nom de la seva mare. Estem parlant d'una persona a qui se l'ha vist intentar girar el quadrat del Tetris, una persona que quan li pregunten de què voldràs el gelat respon m'és igual, si me'l tiraré per sobre, una persona que escriu el número 8 dibuixant 2 boletes. Saps aquest tipus de persona? I al camp, això, vulguis que no, doncs es nota, pren totes les decisions al revés, quan ha de centrar retalla, quan ha de retallar centre, quan ha de xutar la passa. En definitiva, és un jugador divertit i entretingut, maco de veure, passen coses, però també desesperant. Primer jugador. Després tenim el clàssic davanter brasiler. Màxim talent, mínima cultura de l'esforç. Amb 7 anys ja havia perdut la virginitat i tenia un sobrenom de l'estil o baixinho, o didinho, o menino de favelinha. Porta el gol a la sang i té recursos il·limitats per definir dins de l'àrea. Arriba 3 dies tard a la setmana a l'entrenament perquè necessita dormir 8 hores al dia i 10 a la nit. Va aprendre a jugar a futbol a la platja de Copacabana, que, i això és veritat, perquè us feu una idea del nivell que hi ha a la platja de Copacabana, Martín Palermo, davanter argentí, mític. Home, jo he jugat amb Palermo. Ah, sí? A l'Alavés. Hòstia, que guapo. Sí. Aguanta la nota. Es veu que Martín Palermo va explicar que havia anat a jugar a una platja de Brasil, va estar jugant un partidillo i quan es va acabar, els nanos brasilers li van dir de què treballes. Això és el nivell que hi ha a la platja de Brasil. El nostre davanter clàssic brasiler només li interessa fer gols, ballar i tocar els bongos. Tot i el seu origen molt humil, fa campanya per l'extrema dreta. 3 dies a la setmana, com dèiem, fa treball específic al gimnàs perquè la nit anterior se la va passar esnifant cocaïna i fent alpinisme sobre una muntanya de prostitutes més alta que la Pica d'Estats. És una cosa que li agrada. Jo no sé què passa. 2.000 i pico metres de prostitutes, eh? Sí. Molt bé, Manel. El davanter centre Garrulo, última opció. Garrulo. Davanter corpulent que només sap rematar. No sap driblar, no sap passar, evidentment no sap defensar, però és que no sap ni desmarcar-se. Només sap dirigir la pilota entre els 3 pals. Remata amb les 2 cames i amb el cap, defineix bé en l'1 contra 1, fa el que sigui per marcar. Fer gols se li dona molt bé i el gol es paga en el futbol, com sabem tots, cosa que ha fet que es pugui dedicar professionalment al futbol, a diferència de tots els seus amics d'infància que es dediquen al noble art d'atracar narcotraficants. El nostre davanter centre, Garrulo, fa 1,85 m i té tanta barba que si l'ajunta amb les celles que el seu ton se l'ajunta amb els cabells, cosa que fa que tingui tota la pinta d'haver sortit fent d'extra en un videoclip de Ketama. També és una persona molt divertida. No se sap si és divertida volent o sense voler, perquè Déu l'ha dotat d'aquest carisma innocent que només tenen els andalusos o els subnormals, i els andalusos subnormals, com per cert és el cas del nostre davanter Garrulo. Aquest no sé qui és, eh? Home. Qui és? Ah. He jugat amb els 3 partits. I quin et posava més nerviós, abans que em diguis quin... L'extrem. Que sí? Sí. Dembélé. Sí, l'extrem que no pren mai la decisió correcta. Que és bàsicament la virtut principal de Lamine Yamal, tenint-ne moltes altres, eh? Sí, exacte, sí. Sempre tira la bola. Vaig coincidir amb Mario Jardel, vaig coincidir a l'Alavés. Hòstia! Aquest és el rematador i prou, no? No, aquest és el segon, el brasiler, que alpinisme amb... Mario Jardel. Joder, ha jugat amb mitarros de l'hòstia. Bueno, va aparèixer per Vitòria 2 setmanes, amb màniga curta al gener. Va aparèixer. Amb una dona... No és igual. No és igual de cap manera. No, segurament una dona jove. Sí. I era molt dolent, Mario Jardel. Clar, ja ha sigut votador quantes vegades? Però si nosaltres el vam intentar fitxar 10 vegades. cada estiu. Cada estiu, sí. Mario Jardel tenia problemes quan va arribar a l'Alavés i no sabia jugar a futbol. O sigui, no... Ho havia oblidat. No. Sí, va estar 2 setmanes i se'n va anar. Peterman el va portar. Era dolent, eh? No sabia jugar, o sigui, no... Era un rematador. I el tercer rematador també ha jugat amb molts i aquests són... Et quedes amb aquest? Sí, em quedo amb aquest. Perquè t'asseguren 20 gols per temporada. Sí. El vens com a gent al cap de 2 o 3 anys un equip més gran. Exacte. I els números són fàcils de vendre. Aquest tio fa tants gols. Exacte, sí. Perquè, quan us quedeu? Bueno, depèn del que... De mitjana. Màxim 10%.
Un 10%. Sí. Màxim. Dani Guiza va Però jugar al nosaltres, Barça els B. jugadors, no els hi demanem res, Tu te'n recordaves que Dani Guiza havia jugat al Barça B? L'he descobert avui, tio. Sí? I Balotelli, És que justament avui el juvenil, ha circulat un vídeo del Guiza amb samarreta del Barça, Sí. del Barça B, Marcant el marcant Vini. un gol Sí. al mini-estadi, tio. 2 gols. No ho sabia. Sí. Això és que un 10%, eh? Mario Jardel era dolent. I no sempre, eh? Mario Mario Jardel, sí. Nosaltres els miràvem i em deien, Mario Jardel, Clar. Míralo, subnormal. Perquè- Va fer 42 gols un any, jo crec. Van pagar per tu, algun equip? De diners? Traspàs? Crec que no, eh? Acaba el programa aquí. Jo crec que l'únic... Andrea Orlandi ha generat els mateixos diners en traspassos que nosaltres. No, però per un representant és millor. Per Per què? què? Clar, perquè... Explica ràpid. Les renovacions són Bueno, millors. perquè quan portes un jugador... La prima de que fitxaje. l'equip no ha de pagar, doncs... Sí. Ah, tu vas com a gent lliure Vale. i es queda... Com t'emportis un nano d'aquests del Barça? Lliure? No. Venim ja sabrem. a casa teva. Venim a sopar, venim a No, sopar. venim a casa teva. Andrea Orlandi, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un aplauso, Un aplauso per Andrea Orlandi. Magí García. El amigo de todos. Magí García, gràcies per... Sí que li diuen a l'amigo de todos, eh? Per què ets l'amigo de tots? No, va començar amb una broma a la media inglesa perquè coneixia a tothom. Clar, és com he jugat aquest amb meme de aquest, jugat... No t'ho va ficar Bob Martínez, aquesta... No, Bob Martínez... Bueno, és igual. Ja tornaré un altre dia, no? Sí. Si vols tornar... Si vols dir alguna cosa de Bob Martínez, ara és el moment, eh? No, saludar-lo. Vale. Que arriba aquí molt Allà a la secció està la portuguesa. Bob, a veure si pots ficar 6 defenses, vale? I seguir sent estil Barça. I seguir xupant-li el rabo a Cristiano Ronaldo, que juga caminant i no s'atreveix a no posar-lo, que és bastant lamentable el paper de Robert No, Martínez. està allà. Allà no està. No, està allà, només està allà. Allà no està. Joel, bueno, que tinguis bona setmana. Gràcies. M'agrada Vidal, ens veiem. A tu, gràcies a l'Enric Usó, visca el Barça. Marxem. Visca Catalunya Lliure. Adéu-siau. Sisplau. Vale. A 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar i ganar i ganar i ganar i volver a ganar i ganar i ganar i ganar. Els tan innocents, això ho no. És veritat, aquest tema, segur, no, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.